Cognoms, nom, edat, titulació... Vostè sol introduir aquestes dades a internet, però sap que un cop introduïdes perd tot el control sobre elles? És impossible esborrar-les, recuperar-les o impedir que es venguin a tercers. Per fi, el Parlament Europeu ha decidit solucionar aquest problema, protegint les dades personals a internet. Vol imposar més transparència al dret a ser oblidat, dret a l'oblit, i també posar límits a la transferència de dades a tercers. Les lleis europees en vigor daten de 1995, una època prehistòrica en aquesta era digital. A més dels límits imposats a les empreses, el Parlament Europeu també vol limitar la recopilació de dades per part de les autoritats en el marc de les investigacions penals, però no tots comparteixen aquesta postura. Les normes seran d'aplicació a tot el món quan afectin a ciutadans europeus, encara que les dades s'emmagatzemin fora de la Unió Europea. Però al Regne Unit, els Països Baixos i Irlanda ja han expressat serioses reserves a la postura del Parlament Europeu, ja que creuen que és massa punitiva per a les petites empreses.